barata com una barca, estesa sobre el sorral de l'endormiscada platja. Amb aquests versos de Montserrat Vayreda, Cerqueu-me vora la mar ha començat l'acte de comiat a Remei Cuixart. Els seus companys de la Funcional l'han volgut recordar des de l'escenari del Teatre al Jardí, amb projeccions, poemes, cançons i anècdotes. Amb l'atrezzo que va dissenyar o lluir en alguna de les obres, molts dels seus companys li han dedicat sinceres i emotives paraules de record. Quan entraves tu, les criades emmudien. Entraves amb aquella capa, amb aquella presència, amb aquells talons, amb aquell barret, i nosaltres ens fèiem petites, ens fèiem criades, res més que això. I tu, tu et feies senyora Remei. Bonica meva, molta merda. Compañera, usted sabe que puede contar conmigo. No hasta dos o hasta diez, sino contar conmigo. No cau en terra i xorca. Dia vindrà que algú veurà a mans plenes l'aigua de llum que brolli de les pedres d'aquest temps nou que ara esculpim nosaltres. Com a actriu, Remei Cuixart va participar en obres com Revolta de Bruixes, Les Criades, Dansa d'Agost, 12 sense pietat, Hotel Sorrento o El Jardí dels Cirerers. Se n'ha anat recordant tots aquests papers, però també la seva faceta d'encarregada de vestuari que va assumir des de l'any 2007. La Remei va arribar a la reunió i per explicar com ella veia el vestuari de la ronda va obrir una llibreta on a cada full i d'una manera minuciosa havia definit el tipus de camisa, de samarreta, pantaló, faldilla i calçat de cadascun dels personatges. Aquest matí, quan hem vingut a provar una mica a fer un assaig tècnic, la Nora, la meva nena de 3 anys, s'ha quedat mirant la Nina i diu, avui no parla. Dic, què te'n recordes, quan la Remei la feia parlar? I diu, sí. No sé si se'n recorda o ha dit que sí, perquè ho fan, això. I m'ha dit tot seguit, diu, és que era una nena, era una Nina màgica. I sí, i amb això ens quedem. No tinc els papers en regla. No sé la meva edat i encara em fa l'efecte que sóc una joveneta. Quan la vaig conèixer, en els primers assajos de l'Enclavània i el Casino Menestral, allà als anys, fa 20 anys, jo em dirigia a ella i li deia Mercè. Hola, Mercè. Adéu, Mercè, què tal, Mercè, com estàs, Mercè? Ella em somreia. I fins que un dia vaig descobrir que no es deia Mercè. Us ho dic en sèrio, que es deia Remei. I li vaig dir, però per què no m'ho deies? Que no et deies Mercè i que et dius Remei. I em va dir, Mercè és un nom bonic. M'agrada. Us ho dic de debò, em va dir això. Mercè és un nom bonic, m'agrada. Encara que ella ja no sigui aquí, amb això que estem fent, que fem nosaltres, que és el teatre, les presències, encara que no siguin físiques, hi són igualment. I aquesta... aquesta presència de la Remei continuarà. I ahir, que m'ho va fer veure la Mar, llegint una crònica de Marcos Rodoña en El País, amb motiu de l'estrena última del Teatre Lliure, que parlava de que hi surt la Laura Conejero i que li recordava l'Anna Lizaran i semblava que l'Anna Lizaran fos allà novament en escena, en el teatre, i tot i que com serà un és possible, i deia unes paraules que us les llegiré ara i que m'agraden, són quatre línies, eh? Diu, me la trobeixo al català,
El teatre és un espai propici pels vincles, els perfums flotants, els viatges en el temps. Allà res desapareix del tot, perquè tot és tradició. Tot és passar-se el testimoni. Tot és família. L'acte s'ha tancat convidant els assistents a ballar per intentar fugir de la tristor i recordar Remei Cuixart amb un somriure.